Primer de tot, agrair tant a la PAI com al Morabanc i tots els que heu organitzat això, perquè crec que és important. Jo abans comentava, dic, vaig per tot arreu explicant això del Creative Commons, però no havia encara vingut a Andorra. I sé que hi ha hagut un parell d'intents de que les llicències Creative Commons arribin a Andorra i bueno, mai havíem tingut l'oportunitat doncs, de compartir aquí una mica aquestes idees en el vostre país i, per tant, em fa una especial il·lusió doncs venir aquí a parlar de tots aquests temes i a una mica desmentir totes aquestes coses que pugueu tenir pensades i que de fet veureu que no som tan bèstia negra, sinó tot el contrari. Molt bé, què és Creative Commons? Comencem? Abans de començar què són les llicències i tot això, a mi m'agradaria explicar primer què és això de Creative Commons. Doncs primer, explicar-vos que Creative Commons és una organització sense ànim de lucre que està establerta als Estats Units. Això ja hi ha algú que diu, ostres, ja estan els americans colonitzant. Bueno, ja veureu que aquí també les coses canvien. Com neix Creative Commons? Doncs Creative Commons neix justament, ara fa pràcticament una mica més de 10 anys, amb una intenció molt clara, a intentar promoure un canvi en la gestió dels drets d'autor. És a dir, canviar aquest sistema tradicional de tots els drets reservats i bàsicament neix després d'un fet que va succeir a finals de segle, a finals del mil·lenni, quan Estats Units va canviar la duració dels drets d'autor. El copyright americà, que abans ens en parlava l'Esther, doncs fins aquell moment els autors quedaven protegits les seves obres tota la seva vida, més 50 anys. Quan Europa es va ampliar a 70, els americans van dir, home, no serem menys nosaltres i també l'ampliarem a 70. Llavors, a l'ampliar-ho, el que va haver és un problema de fer-ho retrospectiu. És a dir, totes aquelles obres que s'havien creat abans de l'any 98 també els hi van afectar els 70 anys i en alguns casos les obres creades per corporacions es van estendre a 95. De fet, algú anomena aquesta extensió la llei del Mickey Mouse perquè una de les obres emblemàtiques que no passava a domini públic, que no quedava caducada de drets, era justament aquesta figura. Doncs bé, aquesta gent que s'hi va oposar dient que tot això era, que no era constitucional, doncs van ser els que van dir, mira, anem a portar-ho als tribunals, anem a veure què passa. Van arribar a aconseguir que el Tribunal Suprem digués la seva, però van perdre el cas. Coses que passen. Per què van perdre el cas? Doncs perquè, com ha també explicat l'Esther, el tribunal va dir que mentre hi hagi un límit de duració, és constitucional. Pot ser, doncs, com el cas Andorra 70 o el cas mexicà 100 o amb el que ens puguem trobar en el futur, però si està limitat, no passa res. Bé, aquesta gent van dir que la llei és molt difícil canviar-la, encara que molts creiem que s'han d'anar modificant les lleis doncs, per anar fent coses bones, doncs bé, mentre no la puguem canviar, crearem alguna eina perquè es puguin utilitzar els drets d'autor, el copyright, d'una manera diferent. Neix als Estats Units, però ràpidament el que passa és que Creative Commons s'estén per tot el món. Jo vinc en representació de Creative Commons a l'estat espanyol i vinc també com a representació de la Universitat de Barcelona. De fet, la Universitat de Barcelona és la representant, la institució afiliada a l'Estat espanyol a Creative Commons. Nosaltres, el 2003, ja vam decidir que volíem compartir els recursos docents que generaven els nostres professors. Vam dir, per què posar tots els drets reservats a materials que creiem que són prou interessants, prou bons, perquè altres doncs, professionals, altres educadors, els puguin reutilitzar? Per què no? El que vam fer va ser copiar. Jo sempre dic que copiar és bo si sempre dius d'on venen les coses. I vam copiar de l'MIT, de l'Institut Tecnològic de Massachusetts. I què vam copiar? Doncs vam copiar una cosa que es deia i es diu OpenCourseWare. Què és l'OpenCourseWare? Doncs és un portal que us convido a que visiteu, www.mit.edu, que el que fa és que tots els materials de totes les assignatures de l'Institut Tecnològic de Massachusetts o tots els que els professors han volgut posar a disposició de la gent, estan allà lliurement i es poden reutilitzar. I com es reutilitza? Doncs mitjançant una llicència de Creative Commons. I això és el que vam voler fer nosaltres, utilitzar una d'aquestes llicències perquè la Universitat de Barcelona compartís el seu coneixement amb la societat en general. I així va ser com va néixer el projecte a l'Estat espanyol. Això que vam fer a l'Estat espanyol, doncs en aquell moment ho estàvem fent també a Brasil, ho estàvem fent a Finlàndia, ho estàvem fent al Japó, etc, etc. Actualment, doncs estem parlant de més de 70 institucions arreu del món, des de Nova Zelanda, a països àrabs, a Sud-amèrica, al Japó. Tots aquests el que hem fet és agafar les llicències, unes llicències basades inicialment
amb la llei americana, amb el copyright americà, i no només traduir-les a les nostres llengües, sinó adaptar-les a les lleis de propietat intel·lectual. I això jo crec que és una cosa important, agafar la llei, en aquest cas doncs agafaríem l'andorrana i veure què és el que passa amb la llicència original. Què no és Creative Commons? Això també és important que ho tinguem clar. Creative Commons no és una SDAF, no. Creative Commons no gestiona drets. Quan un autor decideix utilitzar una llicència Creative Commons, manté els drets i no cedeix la gestió dels drets a Creative Commons. Nosaltres el que fem és donar l'eina perquè l'autor que vulgui pugui expressar què es pot fer i no es pot fer amb la seva obra. Si algú vol utilitzar una obra amb una llicència Creative Commons, com veurem a continuació, i vol fer més del que li està oferint l'autor mitjançant la llicència, s'ha de dirigir a l'autor, mai a Creative Commons. Jo a vegades rebo doncs, trucades o algun correu dient «Escolta, he trobat una imatge a la xarxa, fantàstica, però que no em permet usos comercials. I jo voldria, sóc un editor i voldria doncs, comercialitzar-la perquè estic fent un llibre de text o estic fent una portada d'una novel·la. Com ho fem?» I jo sempre li dic el mateix, no? A mi no has de preguntar-ho, li has de preguntar a l'autor. Posa't en contacte amb l'autor, que és ell qui utilitza la nostra eina, però és ell qui manté els drets. Creative Commons tampoc és un registre. Ja també ha comentat l'Esther que el tràmit del registre no és obligatori. És una opció que hi ha, però no és obligació. Per tant, l'ús de les llicències tampoc podia portar un tràmit. Les llicències són gratuïtes, qualsevol les pot utilitzar i no ha de registrar ni enviar l'obra ni res. Com veurem després, utilitzar una llicència és compatible amb qualsevol registre. Tu pots anar al registre, registrar l'obra i després posar la llicència corresponent. I finalment, Creative Commons tampoc és un despatx d'advocats. Jo sóc físic, no em puc dedicar a això de muntar el despatx d'advocats. Nosaltres el que diem és que si algú té un problema, i hi ha hagut alguns problemes, després si voleu en comentem algun, amb una obra que tingui una llicència Creative Commons i algú ha fet una infracció de dret d'autor o de dret de propietat intel·lectual sobre aquella obra, el que ha d'anar, doncs en aquest cas, jo diria, doncs mira, truqueu a l'Esther, l'Esther és experta, és advocada, sé que de propietat intel·lectual hi entén, doncs truqueu-la, plantegeu-li el cas i ella us portarà el cas. Oh, és que jo tinc un cosí que en sap molt, doncs vés al cosí. Oh, és que jo conec el bufet, no sé què, doncs vés al bufet. Però no vinguis a Creative Commons perquè nosaltres no oferim aquest servei. Nosaltres considerem que ja hi ha prou professionals que poden oferir-vos aquest servei amb unes grans condicions. De tots els projectes que té Creative Commons, potser el més conegut és el sistema de llicències. N'hi ha d'altres. Estem ara, per exemple, debatint sobre temes de polítiques i recomanacions de com, per exemple, doncs des del sector públic es podrien fer recomanacions sobre obrir coneixement. La setmana passada a la UNESCO es va aprovar una declaració sobre recursos educatius en obert, on Creative Commons també hi va tenir un paper important doncs, ajudant a la declaració i a promoure doncs, que des dels governs es promogui la possibilitat de que tot el que es crea, sobretot amb diner públic, doncs, cada vegada sigui més obert, però possiblement el que es coneix més com a Creative Commons seria aquest sistema de llicències. Un sistema de llicències que no podia ser d'una altra manera, està basat en la llei, amb la llei de propietat intel·lectual o amb el copyright, que és el símbol més conegut que teniu. Jo no sabia que vosaltres estàveu, diguéssim, dins del copyright dels sistemes legals, doncs bé, seria basar-nos en el sistema legal que teniu vosaltres de drets veïns, de drets d'autor, és a dir, de propietat intel·lectual. Nosaltres el que oferim és que l'autor exerceixi els drets de propietat intel·lectual d'una manera diferent. Tenim els dos drets, com ens ha comentat l'Esther, i tenim els drets morals i els drets d'explotació o els drets econòmics. Clar, nosaltres, amb els drets morals, tal com està previst la majoria de lleis, això va amb l'autor. I nosaltres, els drets morals, per exemple, a Espanya, ni caduquen. Espanya, França, Itàlia, són drets que nosaltres no podem jugar amb ells. Van amb l'autor i ja està. En el vostre cas podeu renunciar, al Canadà també es poden renunciar, però el que es va plantejar a Creative Commons és dir, no, és que amb els drets morals no necessitem llicències, no podem tocar els drets morals. Per tant, les llicències, tal com estan establertes des de la darrera versió, s'especifica clarament que no afecten els drets morals. Quan Canadà en el seu moment va plantejar, escolta, i si els fem renunciables? Vam dir, no, es generarà tal problema a nivell de l'Europa continental de com fem doncs, que França renunciï o no als drets morals. Per tant, les llicències Creative Commons no afecten
el que seria els drets morals. El que sí afecten serien els drets d'explotació, els drets econòmics. Per què? Perquè, com ens ha comentat l'Esther, es poden cedir, es poden donar aquestes llicències d'ús sobre una obra. A més, hem de tenir en compte que els drets d'explotació caduquen. Bé, interessant això també perquè encara em trobo en casos on gent, institucions fins i tot públiques, ofereixen obres on els drets d'explotació ja han caducat, que els hi posen una llicència Creative Commons. Home, això és absurd. Si els drets han caducat, no hi poseu cap llicència. Digueu, els drets han caducat, és el que s'anomena domini públic, escolta, gaudim-ne tots i fem el que vulguem. En el cas vostre, no cal que ni que citeu a l'autor, però en el cas de l'estat espanyol, l'estat francès, haureu de citar l'autor. És un dels drets morals dels que no ens en podem treure. Doncs bé, normalment el que hem vist sempre doncs és això, reservem tots els drets. Segur que agafeu un llibre, us acabeu de mirar els crèdits d'una pel·lícula, sense pressa de sortir del cinema, veieu que al final sempre posa all rights reserved, tots els drets reservats, prohibida la seva reproducció, prohibida el no sé què, prohibit... Bé, és el sistema tradicional. Nosaltres el que plantegem és canviar aquest símbol, és a dir, canviar aquest sistema per un sistema de dir reservem-nos alguns drets i permetem alguns usos. Què seria? Doncs igual, copyright de l'autor, l'autor segueix mantenint els drets, però alguns drets reservats. Com ho fem això? Doncs mitjançant una llicència, mitjançant un text que digui jo, autor, et deixo a tu, usuari, fer determinats usos en determinades condicions. Quina? La que vulgueu. De fet, ens podríem inventar qualsevol llicència. Això seria una, això de fet és una portada d'un llibre, un llibre que es diu Open Content Licensing, seria les llicències per a continguts oberts, on el que s'ensenyava, de fet aquest llibre ja és una mica antic, el que es mostrava en aquell moment és diferents llicències que apareixen en el món, no només del món de continguts, sinó també de programari. Per exemple, per aquí tindríeu la GNU/GPL, que seria la típica llicència de programari lliure. Després, totes aquestes Cs, ara en parlaré, són les llicències tipus copyleft, aquí símbols de domini públic. Podríem crear-nos la llicència de la PAI, la llicència per Alba, la llicència Ignasi. Ens podríem inventar qualsevol llicència. Perquè, de fet, l'únic que estaríem dient és jo, autor, t'atorgo a tu uns determinats usos en unes determinades condicions. Bé, dins d'aquest batibull de llicències, nosaltres el que voldríem era unes llicències que autoritzessin a priori i no calgués demanar permís. Això és la clau. Si jo com a autor ja tinc molt clar que vull donar uns permisos sense que em demanin cap cosa, doncs jo puc fer-ho. Jo, per exemple, puc dir, mira, a mi aquesta presentació, si el Jordi la vol agafar i la vol posar a la web de la PAI, cap problema. Doncs jo, i com veureu al final, ja poso una llicència que ho diu, ja no cal que m'ho demani. Clar, però llavors ell ho veu algú a la web de la PAI i diu, espera't, aquesta presentació a mi m'interessa, per què no la posem en una altra web? Imagineu-vos una associació similar que tingueu aquí o que tingueu a l'altre costat de la frontera. Doncs bé, la llicència que està regint aquesta presentació també ho permet. I per tant, aquesta altra persona podria agafar de la vostra web i posar-la també. Per què ho faig això? Perquè jo com a autor considero que ningú m'ha de demanar permís perquè aquesta presentació es vagi movent dins del món digital. Fantàstic, no tinc cap problema. I per tant, jo a priori jo ja ho dic. No cal que ningú em demani permís. Si jo utilitzés tots els drets reservats, tothom m'hauria de demanar permís. Escolta, Ignasi, puc agafar això? I no, no hi ha problema, ho podeu fer. Ara, si jo poso unes restriccions, com veureu després, jo puc posar unes restriccions, heu de tenir clar que tot allò que jo estic dient, ep, això no, m'heu de demanar permís. Jo sempre dic que les llicències Creative Commons i les llicències d'aquest tipus de continguts oberts no són una barra lliure. Abans ja hem quedat clar que tot el que hi ha a la xarxa no és barra lliure i podem fer el que ens doni la gana. Doncs amb les llicències passa tres quarts del mateix. Heu de fer el que diu la llicència. Jo quan un diari, per exemple, agafa una fotografia de la xarxa i diu ah, és que estava a la xarxa, dic, compte, estava a la xarxa però té un autor. Potser també té un avís legal. Potser té una llicència. Doncs mirem el que diuen. L'autor, hi hauria un dret moral claríssim de citar-lo. La llicència potser et diu que no pots fer un ús comercial, doncs potser no l'hauries de poder utilitzar. O sí, doncs tot això és el que tu has d'anar llegint
I jo crec que hauríeu de perdre tots la por de veure què diu la lletra petita, perquè en alguns casos fins i tot us endureu sorpreses. Per exemple, la Viquipèdia, quanta gent d'aquí sap quines condicions es regeix? Què podeu fer amb la Viquipèdia? Es pot copiar la Viquipèdia? Podeu contestar, ara ja va la pregunta. I no va per examen, no us preocupeu. O, per exemple, la Viquipèdia es pot vendre? Algú ha llegit les condicions de la Viquipèdia? Algú hi ha escrit? Comencem per aquí, potser. Llegit sí que algú hi ha accedit, ara no em digueu que ningú ha entrat a la Viquipèdia. Però ningú ha vist que hi ha ni una imatge de la Viquipèdia, mira que n'hi ha, eh? No sabeu què podeu fer amb aquelles imatges de la Viquipèdia? Les podeu vendre, aquelles imatges? Les podeu copiar? Les podeu posar en un diari? Ara, fins després de la publicitat, no us donaré la solució. Molt bé, doncs la Viquipèdia, de fet, porta aquest símbol. Què és aquest símbol? Doncs això és el copyleft. El copyleft què diu? Doncs el copyleft bàsicament diu que pots fer qualsevol tipus d'explotació. Amb la Viquipèdia podeu fer el que us doni la gana. Si a més aconseguiu vendre o col·locar una Viquipèdia en paper a algú, ja fins i tot us donaran un premi. Però ho podríeu fer, ho podríeu fer. Hi ha gent que el que fa és seleccionar determinats articles i fer un llibre, i amb aquell llibre doncs, intentar-lo col·locar, ja sigui lliurement o no. Es pot fer. Ara, condicions importants. Que l'obra derivada que em feu sempre mantingui la mateixa llicència. D'acord? És a dir, si jo entro a la Viquipèdia i modifico l'entrada d'Andorra la Vella, que ho puc fer igual que ho pot fer qualsevol de vosaltres, el que no puc fer és tancar aquella entrada, sinó que el que vingui darrere me la pot modificar. Qualsevol podem entrar i crear una obra derivada, però hem de deixar clar que aquella obra derivada també tindrà les mateixes condicions. I això és la condició del copyleft. Important, que és bàsicament la filosofia del programari lliure. Tot això emana d'aquesta filosofia del senyor Stallman als anys 80, quan va dir prou, jo vull crear un programari, un codi, que es pugui copiar, que es pugui modificar, però compte que cada modificació ha de permetre també que pugui ser modificada, pugui ser distribuïda, etc etc. D'entre totes les filosofies aquestes del copyleft entraria el que seria això de les llicències Creative Commons, que serien doncs, aquestes sis, n'hi ha alguna altra, però a mi m'agradaria centrar-me en aquestes sis llicències que veurem a continuació. Jo no sé si algú ha vist mai aquests símbols. Clar, com que no heu entrat mai a la Viquipèdia, o heu entrat però només us l'heu llegit, i no heu mirat mai l'avís legal ni de les imatges ni del text, ara espero que tots, quan torneu a casa i us connecteu, ho mireu, veuríeu que la Viquipèdia es regeix per una d'aquestes llicències. Quants d'aquí heu entrat, per exemple, a Flickr? Alguns, no? Doncs bé, ara també podreu veure que a Flickr també hi ha gent que utilitza aquestes llicències. O un altre portal, un portal de vídeos, per exemple, com Vimeo. Vimeo també ofereix la possibilitat d'utilitzar aquestes llicències. O mira, si voleu, fins i tot, podeu entrar a la pàgina oficial de la Casa Blanca i veureu que també el senyor Obama i tot el seu equip utilitza, no pels seus continguts propis, perquè els continguts del govern federal passen directament al domini públic, però sí, els continguts de tercer es regeixen per una d'aquestes llicències. I així us podria donar molts exemples, com us donaré després. Totes aquestes llicències tenen una cosa en comú, i això és important. Totes permeten la reproducció, és a dir, la còpia, la distribució i la comunicació pública. Tres dels actes d'explotació, el que serien els drets aquests econòmics. Jo veig una obra amb alguna d'aquestes llicències i sé que la podré copiar, la podré distribuir i em podré fer una comunicació pública, és a dir, una exhibició o parlar o el que sigui. Ara, sempre sense finalitat comercial. D'acord? I una condició bàsica, sempre, sempre, sempre he de reconèixer l'autor. Això, inicialment, quan es van crear les llicències, ara farem 10 anys, era opcional. Perquè, com ha dit l'Esther, la gent del copyright, el tema dels drets morals, escolta, els portem així com així. I hi havia l'opció de renunciar.
Els americans diuen, home, i per què hem de reconèixer la gent? Si l'autor vol que no se'l reconegui, va, ja està. Bé, doncs en lloc de 6 en teníem 11. Clar, quan això ho adaptem al sistema continental europeu, diem, compte, que és que jo no puc renunciar que em reconeguin com a autor. Jo sempre m'han de reconèixer com a autor. Diuen, doncs mira, saps què? Fem que totes les llicències sigui obligatori el reconeixement d'autoria i ja està. No només això, ara el reconeixement es pot estendre a totes aquelles parts que l'autor esmenti. És a dir, jo, per exemple, treballo a la universitat i puc dir, escolta, sempre que reconegueu la meva obra, també reconegueu la universitat, o reconegueu la revista on publico, o reconegueu l'associació on participo. Podeu fer el reconeixement extensiu a altres parts. I què passa amb els usos comercials? O una cosa que ens hem deixat, la transformació, la creació d'obres derivades. Doncs dependrà de la llicència. Depenent de la llicència que jo utilitzi, podré fins i tot fer reproducció, distribució i comunicació pública de manera comercial i podré fins i tot fer obres derivades. Aquí ja tenim les 6 llicències ordenades. Com les he ordenat? Doncs aquesta d'aquí baix, el reconeixement no comercial sense obra derivada, la que té el reconeixement, l'euro tachat, o també el trobareu amb el dòlar o amb el yen, i l'igual, què em permet? Doncs el que us deia, el que és comú a totes. Distribució, reproducció, comunicació pública, sense finalitat comercial i no puc fer-ne obra derivada. Si vaig pujant, sempre seguiré trobant l'euro aquí i aquí. Què vol dir això? Doncs que amb aquestes dues llicències tampoc puc fer usos comercials. Però compte, aquí m'apareix ja el símbol del copyleft i aquí m'apareix una frase que diu compartir igual. O com dirien els anglesos, share alike. Què vol dir això? Puc fer una obra derivada, però compte, l'obra derivada he de mantenir aquesta llicència. Això és el que tenia l'MIT amb els seus recursos docents. Jo puc anar a l'MIT, puc agafar si hi ha uns vídeos fantàstics de física, doncs els podeu agafar, els podeu subtitular, però compte, mai em podreu fer un ús comercial i si em feu una obra derivada hauré d'utilitzar la mateixa llicència. Si segueixo pujant, ja m'ha desaparegut la tercera icona. Què vol dir això? Doncs que jo puc fer qualsevol ús, fins i tot transformar l'obra, però mai em podré fer un ús comercial. Si me'n vaig a les 3 de dalt, ja m'ha desaparegut l'euro. Què deu voler dir això? Ja podeu fer l'ús comercial que vulgueu. Aquella obra la podeu explotar comercialment. Ara, en el primer cas, no em podreu fer una obra derivada. En el segon cas, podreu fer l'obra derivada, però compte, sempre mantenint la mateixa llicència. I en el cas de dalt, és el que anomenem a vegades quasi una cessió al domini públic, perquè podeu fer el que vulgueu. Amb una cosa important, sempre reconèixer l'autoria. Molt bé, quina llicència deu fer servir la Viquipèdia? Teniu una sisena, un sisè de possibilitats d'encertar-la? O si heu entès el que he dit abans, ho teniu claríssim, ja no hi ha dubte. L'última, quina vols dir? Aquesta o aquesta? Perquè clar, això de la de baix. No. Vinga, els que diuen que no, vinga, valents, quina altra? Diguem que la de dalt és la 1 i la de baix és la 6 i fem-ho numèricament. La 2, està clar, la 2. La 2 que permet usos comercials, que permet una explotació sense restriccions, amb l'única condició que l'obra derivada mantingui la llicència. Aquesta, de fet, seria la que s'anomena la llicència purament copyleft. Avui en dia la paraula copyleft s'ha canviat una mica el sentit original i diuen, bueno, això és música copyleft o això és art copyleft i fins i tot amb llicències que tenen restriccions comercials se'ls anomenen doncs, copyleft. Però si fossin puristes, l'única que és copyleft seria la segona. D'acord? Molt bé. Heu de tenir molt clar, els autors utilitzant aquestes llicències mantenen els drets. Són el que anomenaríem les llicències no exclusives. No estan cedint els drets a algú. Els autors el que fan és autoritzar determinats usos i tot el que no està autoritzat cal demanar permís. I hi ha les condicions i cal respectar-les. D'acord? Molt bé. Primera cosa de compatibilitats. Jo puc estar en una entitat de gestió i puc estar utilitzant llicències Creative Commons? Bé, l'important seria veure com és aquesta entitat de gestió.
Jo aquí us poso tres exemples. De fet, el podria actualitzar. Us podria posar, per exemple, SACEM, l'entitat de gestió francesa. Què són aquestes tres entitats de gestió? Doncs mireu, fa 5 anys, a Holanda, encara, ai, perdoneu, fa 5 anys a Holanda, a l'agost del 2007, Boom Estemra, que és una entitat de gestió, va fer un projecte, un pilot, el primer pilot que s'anomena, amb Creative Commons Holanda. Què feia Boom Estemra? Boom Estemra va decidir que els seus membres, els que volguessin lliurement, i aquesta és la clau, si volen, poden utilitzar les llicències Creative Commons amb les seves obres, amb una condició bàsica, que de les 6 llicències que us he presentat abans, només en poden utilitzar 3. Quines? Les de... Efectivament, aquestes 3. És a dir, diu, bueno, deixeu fer un ús no comercial, deixeu que es copiïn, que es distribueixin, fins i tot que se'n facin obres derivades, però no feu que es puguin fer usos comercials. Per què? Doncs perquè si algú vol fer un ús comercial, si un productor d'una pel·lícula vol utilitzar aquella música per la seva pel·lícula, passeu per caixa, passeu per l'entitat de gestió. Això que es va fer ja fa 5 anys, doncs es va copiar per part de Dinamarca, Coda seria una entitat de gestió de drets a Dinamarca, o Steam, que seria una entitat de gestió sueca. I des del gener a França també es pot fer amb SACEM. El que és important aquí és que una entitat de gestió canviï la manera de gestionar que s'ha fet en moltes entitats fins fa poc, que és canviar la gestió per autor a una gestió per obra. Jo, pel que he estat llegint de l'entitat andorrana, es parla de que es gestionarà per obra, no per autor. Per tant, seria molt senzill de dir, doncs aquesta obra la vull gestionar amb l'entitat de gestió de forma tradicional, amb tots els drets reservats, aquesta obra la vull gestionar amb la llicència X i aquesta obra la podria fins i tot treure de l'entitat de gestió. I això és el que s'està demanant a nivell europeu, que les entitats de gestió gestionin per obra i no per autor. Per exemple, a Espanya, això ja està començant a passar, i BGAP, que seria l'entitat que gestiona drets d'artistes visuals i plàstics, des de fa uns anys ha canviat el contracte d'adhesió i ha permès la gestió per obra. El que de moment no permet BGAP és que l'autor posi una obra amb llicència Creative Commons i ells gestionin els drets d'explotació. Ells diuen, mira, si vols posar Creative Commons, aquí tens la porta, posa l'obra fora, i si no vols seguir amb els drets, tots els drets tradicionals, aquesta obra la poses dins. Però com a mínim hi ha hagut aquest canvi de dir, ja no cal que tot el que fa i el que crearà l'autor estigui dins de l'entitat. Què més és compatible a Creative Commons? Doncs és compatible amb el registre. Ja us deia, no és obligatori registrar, però és compatible amb que ho tinguis a un registre. És compatible que tinguis en un registre, com tenim a Espanya, registres provincials. Jo no sé si aquí a Andorra no teniu, no? Bueno, tampoc és obligatori tenir-ne, perquè clar, si no és obligatori... Doncs molt bé. Com que a Espanya, fins als anys 80, era obligatori tenir un registre, a Espanya, amb la llei antiga, amb la llei que teníem vigent fins l'any 1987, si tu no anaves al registre, allò no quedava protegit. Et donava un període de temps per fer-ho, però si no, ja no quedava protegit. O als Estats Units passava el mateix. Jo us convido a que busqueu, per exemple, a la xarxa la pel·lícula La noche de los muertos vivientes, del George Romero. Veureu que és una pel·lícula dels anys 60. Si féssim els càlculs, diries això està vigent als drets d'autor i us en portareu una sorpresa quan veureu que posa que és una pel·lícula lliure de drets. Per què? Doncs perquè la productora no va renovar el registre de la pel·lícula. Doncs bé, als Estats Units, fins als anys, a finals dels anys 80, si no renovaves el registre o si no posaves la C del copyright, allò passava automàticament al domini públic. Com que a Espanya ens passava tres quarts del mateix, doncs tenim aquest registre encara on la gent sembla que o vas al registre o no estàs protegit. Quan li dius a la gent, no, és que no cal fer cap tràmit. Home, però i què passarà? Diu, no passarà res. Hi ha molts països que no tenen registre i viuen bé amb els drets d'autor. Si hi ha algun conflicte, doncs tu acabes demostrant d'una manera o una altra que ets autor. Perquè és que jo puc agafar una obra de l'Ester, si ella no em veu, i corre a Barcelona, al carrer Montaner, vaig al registre i dic, això és meu, i ells m'ho registren. Perquè no em fan ni cantar la cançó, ni escriure exactament el que estava escrit. Ells, d'alguna manera, el que et diuen és, l'Ignasi va venir doncs, el 28 de juny i va dir que jo era seu. Tampoc poden dir, és l'autor, perquè, bueno,
ells consideren que tu actues de bona fe. I més d'una vegada doncs, s'han registrat plagis i s'han registrat coses que al final s'ha acabat veient que l'autor era un altre. Doncs bé, tu pots anar al registre i registrar l'obra. O, si no creeu cap registre andorrà i us interessa molt tenir un document dient que jo és meu i que vull tenir un paperet, podeu utilitzar serveis que s'estan oferint en el món digital. Aquí us he posat un parell d'exemples. Això no és de Creative Commons. Això és gent que ha dit, escolta, amb això de les llicències i tal, podríem oferir aquest servei. Aquesta empresa d'aquí es diu Registered Commons, la van fundar uns austríacs. Si tu vols, pots posar una obra allà i dir, això està amb la llicència tal. A Saragossa, uns nois van dir, escolta, fem el mateix. I van crear això que es diu Safe Creative. I tu pots anar a Safe Creative i posar l'obra. I pots dir tots els drets reservats, o pots dir Creative Commons, o pots dir GPL, o pots dir, l'altre dia van dir que era nou, la llicència de programari lliure de la Unió Europea que es van inventar perquè no podien fer servir la GPL perquè és americana, no sé què, buròcrates europeus, que en tenim molts. Doncs bé, també pots posar-ho allà, cap problema. Com a usuari també t'anirà molt bé, perquè pots anar allà i veure obres que estan ja amb unes determinades llicències. I a més, et fan un certificat. Si has de ser Safe Creative, per exemple, si tu entres i dius vull una fotografia de no sé què, si la trobes fantàstic, et donen un paperet conforme al dia tal, l'Ignasi es va descarregar de Safe Creative aquesta obra que estava en aquestes condicions, etc etc etc. A tu també com a usuari doncs et dona una certa doncs, seguretat de dir mira, ho estic fent bé les coses. Si tinc una imatge que vull posar en una obra audiovisual o una cançó i està en aquelles condicions, dius mira, jo com vaig fer l'obra, això estava així. Si l'autor després s'ho repensa i s'ho canvia, això és el que hi havia en aquell moment. D'acord? Clar, també podem explotar comercialment una obra amb Creative Commons. Hi ha mil exemples. Jo últimament sempre poso el mateix, però el tema de la música. Puc jo posar una cosa a la xarxa i després guanyar diners? Doncs bé, els Nine Inch Nails, que és un grup americà, ja fa temps que estan utilitzant allò, el mètode Radiohead, no? De posar una obra a la xarxa i a veure què em paguen, i, bueno, i si pagues una miqueta després te'n dono més. Han incorporat un canvi, que és que a més hi afegeixen aquesta frase. Això està amb una llicència, reconeixement no comercial, compartir igual. És a dir, que jo puc agafar això, penjar-ho en una pàgina web que no tingui cap finalitat comercial i la gent s'ho pot despenjar de la meva pàgina. Ho puc posar a les xarxes P2P, ho puc posar on vulgui, fins i tot puc crear obres derivades a partir d'això, si no després no en faig un ús lucratiu. Doncs bé, tot i això, el 2008, quan Amazon va dir, a veure, què ha passat durant aquest any? Doncs fixeu-vos, aquí el Ghost U4 era l'àlbum més venut a la botiga d'Amazon. Per què? Perquè ells seguien utilitzant mètodes tradicionals, ells t'oferien la possibilitat de que tu anessis per allà amb la seva pàgina i que tu poguessis copiar-ho, però és que des d'Amazon també es venia. I la gent deia, bueno, ja estic a Amazon, doncs mira, em gasto... Clar, el preu ha de ser competitiu. No pots dir, escolta, val 100 euros això i aquí m'ho estan donant per 5. No, has de ser competitiu, has de saber jugar amb això. Doncs bé, ells van saber jugar i la gent seguia anant a Amazon comprant això. Encara que tu podies copiar-lo, el podies posar en una altra pàgina i tu segur que podries trobar algun col·lega de qualsevol lloc del món que el podries descarregar lliurement i legalment perquè la llicència així ho permetia. Com escullo la llicència? Diu, molt bé, ja m'està, ja m'ha convençut l'Ignasi, però clar, jo com ho faig per triar la llicència? Què faig? Doncs jo us convido a que visiteu la pàgina de Creative Commons, la teniu en català, i aneu a la part de la llicència, de, escolta, què he de fer? I us heu de fer aquestes dues preguntes. Voleu permetre usos comercials? Sí o no? Això ho heu de decidir. Jo normalment dic sí, escolta, que facin el que vulguin. Però puc dir que no. Jo podré fer un ús comercial sempre. Jo com a autor sempre podré fer un ús comercial. Aquí el que estic dient és la resta del món podrà comercialitzar la meva obra sense demanar-me permís? Si dic que sí, ja està. Si dic que no, si algú vol fer un ús comercial, que me'l demani. I la següent pregunta és, vull permetre que es modifiqui la meva obra per crear una obra derivada? I tinc la mateixa opció, sí o no. Però en aquest cas tinc una tercera opció. Sí, sempre que l'obra derivada es comparteixi de la mateixa manera. D'acord? Doncs d'aquí triaríeu vosaltres la llicència.
Si feu allà baix, trieu llicència, us apareixerà quina és la llicència. I com ho indico? Com ho faig jo això? Com ho dic que això té una llicència tal? Doncs podeu fer servir la C del copyright. No hi ha cap problema, perquè la C del copyright el que m'indica és qui és el titular. L'autor, l'any, el de l'any a vegades va bé, perquè si en lloc d'una persona natural doncs és una persona jurídica, doncs a vegades es compta no només a partir de l'edat que es va morir la persona, sinó també amb l'edat de publicació, per tant sempre va bé saber l'any. I aquí el que heu de posar baix és, en lloc de tots els drets reservats, indicar a quina llicència esteu posant l'obra. No si val dir llicència Creative Commons, perquè llavors la pregunta següent és quina, sinó que heu de dir la llicència de reconeixement no comercial, reconeixement compartir igual, reconeixement la que vulgueu, però indigueu clarament quina és la llicència. Una altra opció, més minimalista, la que jo sempre ofereixo a tots els diaris perquè ho posin a peu de foto, és posar això. Jo sempre, el BY, sempre l'heu de posar perquè és el reconeixement i després el que correspongui, NC, SA, SA, el que sigui, i l'autor i l'any. És una manera també de fer el reconeixement, perquè el reconeixement també obliga a mantenir la llicència. És a dir, si jo agafo una fotografia amb una llicència Creative Commons i la reutilitzo, he de seguir dient que jo porto la llicència Creative Commons. No puc enganyar la gent. No puc dir tots els drets reservats ni cap cosa d'aquestes. Doncs bé, per exemple, en alguns llocs decideixen doncs, posar això. És prou identificatiu. Clar, el que heu de tenir en compte que si això estem en el món digital, aquest by XXX o aquest que posava subjecte a llicència tal, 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 doncs el que hauríeu de portar és l'adreça on tenim les llicències. I com obtinc aquesta adreça? Doncs torno enrere, aquí. Quan jo trio la llicència, obtindreu l'adreça. Però de fet l'adreça, un cop en teniu una, ja les teniu totes. By NCSA seria una. Si trec a l'NC, tenim la de la Viquipèdia. Si trec a l'SA, tenim la no comercial. Si en lloc de SA li poso ND, tinc la sense obra derivada. És a dir, és jugar amb això. Què vol dir el 3.0? El 3.0 és la versió, la darrera versió que tenim de les llicències. Hem anat fent versions perquè hem anat millorant les llicències. Hem anat també incorporant peticions dels autors. Què vol dir ES? ES vol dir la jurisdicció. En aquest cas seria una llicència de jurisdicció espanyola. Si tinguéssim la jurisdicció andorrana, podríem posar AD i ja tindríem la llicència andorrana. D'acord? Ara bé, quan jo faig un clic d'aquí, el que m'apareix és això. El resum. Quan jo clico, m'apareix el resum, que és la primera capa de la llicència. El que diuen els americans, que poden entendre els humans. Jo no sé com aneu d'euskera, com ho tenim, el tema euskera, perquè això de fet està en euskera. Però portem bé, no? Doncs bé, tot i que el nostre coneixement de l'euskera doncs, pugui ser més o menys limitat, si vosaltres veieu això, podríeu entendre perfectament de quina llicència estem parlant. Reconeixement, no comercial, compartir igual. I llavors descobreixes que Aitortu vol dir reconeixement en euskera i és la primera classe que teniu d'euskera. Bé, de fet això, si cliquéssim a baix, podríem tenir-la en swahili, en xinès, perquè de fet els resums aquests estan en tots els idiomes dels quals estan participant Creative Commons, que en són uns quants. A les llicències espanyoles el que tenim és aquí baix, ens apareix el que seria l'enllaç, el que seria el text legal, a la llicència pròpiament dita. En el cas espanyol tenim la versió catalana, castellana, euskera, gallega i asturiana. Si jo faig el clic, m'apareix el text, que no és així, és molt més llarg, però no ens arribaria. I això és el que diuen, el que poden entendre els advocats. L'Ester segur que ho podria entendre, però jo també us convido a que vosaltres ho llegiu i veureu que tampoc és tan complicat. Jo sóc físic i ho vaig arribar a entendre més o menys. Doncs bé, aquí el que podríeu és vosaltres veure què és exactament la llicència Creative Commons. I el que és més important, i especialment en el món digital, és la tercera capa de la llicència. A l'enllaç que tu puguis fer, el que és important és posar-hi rel igual a license. Què vol dir això? Doncs que és la manera que les màquines puguin entendre que aquesta obra porta una llicència Creative Commons. I per què és important que les màquines ho puguin entendre? Doncs perquè jo us convido a visitar la pàgina search.creativecommons.org i podreu buscar obres amb llicència Creative Commons.